Avui teniu una gran responsabilitat. M'estan mirant als ulls, cadete bichihuà? Heu de servir canapé a discreció. ¿Pero qué? ¿On vas ahí? ¡Ay, verge! Los ciudadanos no nos preocupamos de cuestiones superficiales como la ropa. A Cataluña debemos poder ser no nacionalistas y anar desnudos con total normalidad. No, de cap manera, guapet. A la meva cuina i mano i jo, i ahí no pot anar! Au, vinga, posa't ajo. Molt bé. Companyia, presenten a Fata! Molt bé. I algú regalima un cafè per un dàtil o legiona un escamarlà o converteix un carpaccio. Venga, a servir. Y sobre todo, tened cuidado ahí fuera. ¡Ay! Venga, venga, venga. Ferran, Què? has estat sublim. Quina autoritat. T'agraden les meves arracades? Els convidats ja han arribat. I el menjar encara no està a punt. No, Ferran! No ho facis! No et llevis la vida! Segur que trobarem una solució! No, hombre, no. Pren l'escopeta per preparar el meu bunyol d'aire comprimit. I tu pensava que jo... No, hombre, no. Agafem la maja, la posem a dintre, vale o no? Carreguem i... Bunyol hi és per entrar al forn, xata. O congeni. Ferran! Vine, que veuràs la rostura! Vine, no pestis ja! Oh, el canapé d'aire comprimit, que es cremen! Ai, Verge Santa! Però... No! I ara què faré? Em retiraran les estrelles Michelin i el carnet de cuiner! I hauré de treballar a un McDonald's! No, Ferran, no et torbis! Guaita, si encara tenim tots aquests canapés per servir! Què diu, tia? Ja és de Trejo! Mira! Ho veu? Per fer voltor i per inflar la factura! És fini! Ferran, deixa'm rumiar. Sí! Pot funcionar. Ferran, vine amb mi. Vale. Però, Carme, encara no entenc on vol anar. Mira, la peixera és plena de peixos. Podem utilitzar-los per fer sushi. Quina gran idea! Som-hi, ho farem salat. Home, clar, no voldràs fer el peix dolç. Ui, clar, ui, com no m'havia acudit a mi. Per cert, i qui és la ui aquesta? Fes dia. No hi ha manera, no piquen! Ai, Ferran, deixa'm a mi. Tites, tites, tites. Tites, tites, vinga, tites maques. Tites, tites, tites. Maques. Vinga, va, torna'm-la abans que no marxin volant. Vols dir que tens gaire traç amb això de l'art de la canya? Amb l'art de la canya? Vinga, va, diu que el fotutamo de la pesca al curri. Una vegada arroja peix pescau, un peix de paja, ají, cric, ají, ají a paja part. Mira, Ferran, si no funciona el plan A, haurem de passar al plan B. El plan B? I quin és el plan B? Doncs que si no funciona el mètode de la canya, haurem de passar al mètode manual. El mètode manual? Au, va, vinga, romanga't i ajuda'm. No hi haurà piranyes aquí, no? No, home, no. Fíjalo, arigato. Sayonara, baby. Ja està la ui. Sí, Ho hem aconseguit, Carme. Ferran. Carme, Sí. jo voldria preguntar una cosa. A tu t'agradaria que... Bueno, què? Venen aquests canapés o truquem al Santi Santa Maria? Sí! Ja vaig, ja vaig! Oh, quasi són les 12.
prepararé el pastís de cap d'any. Sí, senyor, ja tenim el pastís. Ara només falta la girareta al damunt. Espera, n'hi ha d'haver per aquí. Plat, olla, condiments, una tia boníssima. Una tia boníssima. Hola, sóc una sorpresa. Ni que ho digui. Jo anava dins del pastís. Però si tu anaves dins del pastís, llavors, què hi fa aquí?